Hem de dir que l'Escola Gaspar Camps ha estat d'enhorabona aquesta nit i no només s'ha endut un premi per un curt que van presentar doncs, a la secció Joves Promeses, sinó que també s'han endut el Premi Amateur i estic amb els guanyadors d'aquest premi. Presenteu-vos vosaltres mateixos. Bueno, doncs, el nostre, jo sóc el Marcos Orgaz i bueno, el nostre curs tractava sobre la teoria del caos. Era una mica fer un curt que expliqués aquesta teoria, com funciona i quins perjudicis té i quin, bueno, sí, prejudicis. Què has fet de la pel·li? Bueno, jo sóc l'Arnau Gràcia i bueno, ja he explicat una mica el resum de la pel·lícula i bueno, el curt, perdona. I bueno, jo he portat una mica la part de més de fotografia i de direcció d'art. Expliqueu-nos què és això de la teoria del caos. És que tot passa perquè ha de passar o tot passa fortuïtament o com ho hem d'entendre, aquest caos? És una cadena de conseqüències que bueno, deriva principalment per si una conseqüència surt diferent a la predeterminada, llavors totes les conseqüències surten diferents a la que hi havia predeterminada. Jo sé que aquest curt vosaltres teníeu pensat gravar-lo en uns exteriors diferents als que veu acabar gravant. Algú m'explica la història? Sí, bueno, va. És que jo tinc també, jo tinc una part de documentació important, eh? Sí, la intenció era gravar primer a París, però bueno, era quasi impossible, després a Toulouse, però el temps ens ho va impedir, llavors vam acabar gravant aquí a Catalunya i mira, que millor que aquí, no? El Roc de Sant Gaietà. Correcte. Aquí gustat i mira, ens va. Molt maco, eh? Sí, sí. Us ha quedat molt bé? Sí, jo crec que sí. Expliqueu-nos una mica, doncs, això, com ha anat tot el procés de creació del curt, on, diguem-ne, veu tenir més dificultats i on veu dir, doncs, mira que bé, hem anat ràpid en aquest sentit. Bueno, la feina en si es va fer en 2 dies, o sigui, un cap de setmana. Que era un rècord, això. Sí, el guió sí que es va escriure una mica així entre la setmana, però la feina en si es va fer el cap de setmana i, bueno, no sé, ens va sortir així, ens ha quedat i no sé. Per tant, no, tu no trobes que hagi hagut cap, allò, cap moment de dir, ostres, aquest va ser difícil? A muntatge. A coordinar tot una mica, no? Com bé deia ell, o sigui, hem tingut un pressupost molt limitat, o sigui, que era evident, som estudiants i també un timing també molt curt. I sí que, bueno, les complicacions han anat una mica en relació amb això, però quan se la puc assabentar bé, crec jo. Satisfets amb el resultat? Molt, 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 sí. Canviaríeu alguna cosa ara? Potser l'àudio. L'àudio era complicat, no teníem una sala de so, no teníem recursos i, bueno, encara així va sortir prou bé, sí. La veu en off és teva, no? De fet, la veu en off era la meva. Ara estem pensant presentar-lo a un altre festival, però clar, tenim de fer la veu en català i s'ha de canviar. I aprofitarem per fer-la tota del tirón, perquè si no hi ha aquests canvis de a dalt, a baix, i es nota bastant. Però... I això voleu gravar-ho amb algun estudi? Teniu ja possibilitats de gravar-ho amb algun estudi? Ho estem pensant, ho estem rumiant. Jo us ofereixo la ràdio, si voleu. Oh, home, doncs perfecte, eh? Sí, sí. Sí, sí. Fem tractes, fem tractes. Sí, sí, posem el logo de la ràdio ja. I ens presentem a qualsevol festival, no? Sí, sí, anem a fer via. Negoci, sí, sí. Molt bé. Escolteu, no sé si teniu en ment fer algun altre treball, si ja heu començat a elaborar algun tipus de guió més, si us agradaria, doncs, això, endinsar-vos una mica més en aquest món del cinema. Sí, potser més endavant, quan fem alguna cosa més professional, la puguem presentar a concursos on el tema remuneració sigui elevat i, bueno, amb això poder aconseguir un millor resultat, sí. Per què vau decidir apuntar-vos o inscriure el curt en la categoria amateur i no participar doncs, en la categoria Gaspar Camps? Jefa, jefa. Raquel, deixa'm parlar aquí amb la Raquel. Això va ser un tema d'escola, vull dir, bueno, vam decidir que el curt podia tenir possibilitats amb aquesta categoria amateur, no, que és a nivell nacional, i doncs, bueno, vam fer la inscripció des de l'escola, ells no ho sabien, de fet. Que estaven, jo he de dir que sí que els he vist tots els curts que participaven en aquesta categoria. Teniu competidors molt, molt, molt forts. Hi ha curts molt bons.
Ai, que bé. Però com que això es va fer, cada jurat va votar de manera independent, la suma va donar com a guanyador el vostre curt. Per tant, teniu molt mèrit, perquè la veritat és que no era fàcil. En aquesta competició no era fàcil. No, clar, la categoria Gaspar Camps doncs està molt bé, però clar, una categoria amateur, no? Competir amb aquests curts, no? A nivell nacional és molt important per l'escola i per ells, no? Per ells, per començar doncs, a treballar professionalment, si es volen dedicar. Ei, nois, que teniu molt futur. Felicitats, enhorabona pel premi.